On has estat? Vaig visitar la Universitat de Tecnologia de Karlsruhe a Alemanya i en concret vaig fer la meva estada en el Departament d'Informàtica. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? L'objectiu principal de la meva estada va ser conèixer el funcionament de l'acollida i reclutament de professorat i investigadors en el Departament d'Informàtica. Tenint en compte que reben un gran nombre de professorat de moltes nacionalitats en una estructura molt similar al nou organigrama de la UGA que actualment nosaltres estem treballant en el DTIC. Com vas preparar la teva estada? Vaig preparar la meva estada fent un llistat d'universitats que a mi m'interessava visitar. Vaig escollir 10 universitats per l'afinitat amb la meva feina i per l'estructura i de totes només tenia un contacte directe amb 2 universitats. Una era Copenhague i l'altra era la de Karlsruhe. Finalment em vaig decidir per la de Karlsruhe pel programa que ells em van oferir per fer aquesta estada. Quines activitats de l'estada destacaries? Destacaria sobretot el fet d'haver pogut conèixer el procés d'acollida d'una persona nouvinguda, d'un professor o un investigador en la Universitat de Karlsruhe. També haver pogut participar en algunes activitats que ells preparen per a aquestes persones i també agafar idees i fins i tot valorar la possible aplicació en el nostre entorn aquí en la Pompeu. A part d'això, vaig conèixer també les polítiques de reclutament de professorat, assistint a reunions i entrevistes amb persones responsables d'aquestes àrees. Què és el que més t'ha sorprès? El que més m'ha sorprès és realment la importància que li donen en el Departament d'Informàtica a tot el procés de l'acollida del professorat. L'objectiu que ells tenen és que la persona nouvinguda es senti des de primer moment acompanyada, que es senti acollida i ells fins i tot, mitjançant unes activitats que preparen, volen que estigui involucrada en el que és la vida universitària. A més, vaig veure que també li donen molta importància a mantenir contacte amb el professorat que ja ha marxat. Han creat una xarxa d'ambaixadors que fins i tot els serveixen per promocionar la universitat. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Jo el consell per mi més important seria per tota aquella gent que encara no hagin fet una estada d'Erasmus. Jo realment les animaria a fer-la perquè és una experiència molt bona, molt positiva. Això sí, és molt important tenir clars els objectius que una persona vol fer en l'estada. A banda d'això, és una experiència molt enriquidora perquè pots conèixer el funcionament d'una altra universitat i fins i tot fer contacte amb els companys d'altres països.